És el so de la trompeta del patge Aral. L'emissari reial ja ha arribat a Caldes de Montbui i ha anunciat que els Tres Reis d'Orient es tornaran a instal·lar al parc de Can Rius durant la primera setmana de gener. Tot passejant pel parc, ha explicat que del 3 al 5 de gener aquest espai es tornarà a transformar en el campament reial, on tots els infants que ho vulguin poden fer arribar les cartes dels Reis. És per això que tots els patges del seguici reial arribaran uns dies abans per poder preparar l'arribada de Ses Majestats als Reis d'Orient. D'aquesta manera, els dies 3 i 4 de gener, al llarg de la tarda, podreu venir a portar la carta i visitar el parc per parlar i compartir moments amb tots els nostres patges. Finalment, el dia 5 al matí, serà quan arribaran Ses Majestats per acabar de recollir les últimes cartes. La visita al campament reial és gratuïta, però convé treure les entrades del portal caldescultura.cat a partir d'aquest dimecres per tal de controlar l'aforament i evitar aglomeracions. El patge ha portat amb ell una novetat. El lliurament de les claus no es farà al balcó de l'Ajuntament, sinó que es farà al balcó de la plaça de Can Rius, a 6:45 de la tarda. Quina novetat tenim enguany? Enguany tornem a recuperar l'entrega de claus, que l'any passat la vam haver de fer a l'últim moment així a porta tancada. Doncs aquest any, aquí, a la plaça de Can Rius, podrem fer l'entrega de claus a l'alcalde. Aquestes claus màgiques que tenim amagades les entregarà a Ses Majestats perquè puguin entrar a totes les llars. Farem aquí l'entrega. A partir de les 6 de la tarda hi haurà xocolatada. Xocolatada ben calentona per no tenir fred i poder esperar Ses Majestats. També hi haurà música i hi haurà dansa. La cavalcada d'aquest any replicarà el recorregut de l'any passat i començarà a partir de 6:45 de la tarda, després de l'entrega de les claus, per recórrer el traçat que connecta el carrer Major amb la zona del Tint, recorrent l'avinguda Pi i Margall. Els Reis poden arribar a Caldes gràcies a una comissió formada per una setantena de persones que els ajuden a arribar.